Bé, jo veig i crec que s'ha vist al final, no? Que hi ha un debat claríssim. Hi ha qui persegueix fantasmes, hi ha qui busca rescatar persones, hi ha qui intenta incitar l'odi, hi ha qui intenta unir a la gent, per exemple, contratant 6.000 professors més, fent que hi hagi 40.000 xiquets més en beca menjador, que hi hagi 400.000 xiquets més que tinguin un banc de llibres gratuït, i hi ha qui es dedica a simplement confrontar i intentar que amb la bandera, a veure qui té la bandera més gran, la gent no parli dels problemes reals de la gent. I nosaltres no ho anem a permetre, perquè el que volem és eixamplar drets, aconseguir que tot el món cada dia visca millor, i això és el que s'ha de dedicar la política, i no a confrontar, com s'ha vist abans, i no a buscar sempre l'odi per l'odi, i no els punts d'encontre per a millorar la vida de la gent, que és el que hem fet en el Botànic i és el que es deuria fer, pense jo, per qualsevol partit polític. Precisament una de les seues àrees, la d'educació, està en el centre del debat, com haurà acabat de comprovar. Sí, però el cert és que moltes vegades no s'entén massa bé. Per què? Perquè encara no he escoltat quina és la proposta. És a dir, veig moltes vegades acusacions, però que no es fonamenten ni en fets concrets, abans s'ha vist, no? Intentava parlar sobre llibres i no s'aclaria a veure quina era la situació sobre els llibres de text. Jo crec que moltes vegades es cau en aquest dogmatisme, no? De repetir paraules per repetir-les, però no confrontar models. M'encantaria poder saber quin és el model de l'oposició. El nostre és claríssim. L'educació ha de servir per a igualar en oportunitats a tots els xiquets i a totes les xiquetes, i per a fer això cal, evidentment, crear oportunitats per a totes i tots. Per això invertim 1.300 euros per alumne i any més que quan vam arribar al govern, per això n'hi ha 6.000 professors més, o per això estem fent que en totes les escoles públiques valencianes n'hi hagi auxiliars de conversa en anglès. Per a què? Per a que tots tinguin oportunitats i que no només aquell que se pot pagar una acadèmia aprengui anglès. Coses tan senzilles com això. I això és el que ens dediquem nosaltres. Conseller, com ha sigut la reunió del Consell Estimàtic? Ares llargues, preocupació, s'ha parlat d'alguna estratègia de manera conjunta? No sé què els ha traslladat també el president. Bé, estem amb ànim, no? Nosaltres tenim claríssim que la nostra coalició, el nostre govern, el govern del Botànic, és l'exemple del que s'hauria de fer a nivell estatal. I és que hem demostrat que un govern divers, que està acostumat a dialogar, que entén a l'altre i que arriba a acords, és el que fa falta en una situació tan complicada com l'actual i tan real. És que la societat és diversa i és que al final hi ha qui vol imposar allò que ell pensa i no veu que la realitat no és com a ell li agradaria i per tant s'ha de dialogar. La realitat no és només com la veu un, és com és i s'ha d'arribar a acords. I això és el que fa el govern del Botànic i és el que crec que amb major normalitat hi hauria en un govern de l'Estat si tot passara com passa així. Per això, aquest fet diferencial, que és que ens posem d'acord tres partits polítics a quatre anys vista, donant estabilitat, desencallant moltíssimes lleis i aprovant pressupostos puntualment per a eixamplar drets, per a millorar l'oportunitat de tot el món, és el que es deuria haver fet també a Espanya. Una última qüestió i entrem en matèria cultural, li ho prometem. Però què suposaria o com va fer també compromís, pel que hem vist a aquest debat, la temàtica torna al centre, és a dir, els problemes o l'agenda valenciana costa, no?, de mantindre's en primera línia. Sí, costa, perquè moltes vegades és això, hi ha qui li interessa que hi hagi aquesta visceralitat. Hi ha qui li agrada onejar banderes per a no parlar dels problemes. I nosaltres això no anem a caure i anem a seguir parlant de que cal continuar avançant, que aquest país no ho té tot fet, que cal tindre un finançament just, que cal que puguem invertir més en educació, en cultura, en dependència, en ajudes a la gent més major, a la gent més jove. Hem baixat un 15% les taxes universitàries. Hem doblat les beques als nostres estudiants universitaris. Això és el que hem vingut a fer. Rescatar persones, ajudar a la gent, i aquí es dedica a altres coses, cadascú a la seu. Nosaltres, a les persones, i en altres, als fantasmes. Conseller, avui parlem de cultura. Una de les crítiques que se li ha fet des d'alguns àmbits culturals és que educació ha consumit la major part del seu temps, del seu esforç i del pressupost econòmic. Bé, doncs deu ser que no em coneixen molt, perquè el cert és que sí que he dedicat molt del meu temps a la cultura, en part també perquè és el que estava pitjor, i així ho he de dir. Partíem d'una situació en la que sí, el funcionament de la cultura s'havia devastat encara més, no? I que no hi havia una estratègia, hi havia ocurrències, hi havia molt poca inversió en cultura, i ens trobàvem que els propis sectors estaven totalment desemparats en aquest sentit per part de l'administració, i per això ens hem centrat moltíssim, sobretot en treballar en qüestions estructurals, en treballar a llarg termini i en canviar les coses en profunditat, i per això potser al principi hi havia gent que deia que devíem anar més ràpid, no? Però sí que és cert que hem anat allò profund per a poder anar més lluny encara, no? I en aquest sentit estem ben contents de com s'ha notat, en bona mostra, per exemple, en el pressupost, no? Hem passat de 79
39 milions d'euros aproximadament que hi havia destinats a cultura per la Generalitat, a més de 120 milions d'euros que estem destinant ara. I, per tant, una inversió molt superior a la que es destinava fins fa 4 anys. Sí. Assegurant les inversions, i a fer referència a les polítiques estructurals, però per posar dos exemples on la gestió en els darrers mesos o en els darrers anys ha estat una miqueta controvertida i ha sigut molt canviant, no? Parlem del Palau de les Arts o del Museu de Belles Arts. Té projecte la conselleria per a aquests dos espais, per exemple? Sí, per suposat, i així ho hem explicat en moltes ocasions, i bona mostra d'això és que amb dos instruments, els dos espais, no només han anat augmentant la seva inversió, sinó també els seus resultats, i a més donant-li una eixida, com dèiem, a llarg termini. Les Arts, per exemple, hem canviat completament la seva composició, és un patronat obert al conjunt de la ciutadania, la seva tria ha estat feta, la tria del director artístic, per gent del propi sector, de renom internacional. A més, estem anant cada any invertint més, obrint-ho més a la ciutadania perquè les Arts no siguin només un espai, com fins ara, reservat a una poca gent, sinó que arribi al conjunt de la ciutadania valenciana. Per això, no només les polítiques de preus han canviat, sinó també les activitats que s'hi generen allí, i també s'està posant en valor tot allò bo que té les Arts en quant a personal, allò que pot aportar al conjunt de la societat valenciana. Igualment passa al Museu de Belles Arts. També estem actuant claríssimament allí. Ara, en breu, es podrà veure aquesta ampliació de la cinquena fase, en la que ja es podrà visitar en noves exposicions, i no només ampliant l'espai expositiu, sinó dotant-li de major sentit i donant-li un nou pla museogràfic que s'està treballant també amb el Ministeri. Per tant, no hem parat en els dos espais dels quals comentàvem, amb una idea molt clara. Tot i això, ha hagut molts canvis en els equips de gestió, no? Bé, hi han hagut els canvis que en el seu moment han sigut necessaris, sobretot alguns d'ells perquè no s'han acceptat, per exemple, la del director artístic anterior de les Arts, no es va acceptar la manera de funcionar que nosaltres volíem tirar endavant, que és una manera oberta, participada, creada per totes i tots i que dona oportunitats també. I, per tant, en aquest sentit ho vam plantejar a llarg. És una estructura nova, és una cosa molt més col·legiada. No podem repetir els errors del passat, en què es va centrar decisions en unipersones, no, només en decisions molt unipersonals, i per a que arribi a més gent ha de ser una cosa col·legiada i pública. I en aquest sentit vam fer el canvi i bon resultat està donant, en tant que cada dia hi ha més gent que hi invertís, hi ha més persones que volen patrocinar i hi ha més persones també que estan anant a les pròpies Arts. Estic completament d'acord i per això treballem, per això ho deia abans, no? Que partíem de molt baix. El cert és que si un mira les xifres, mira els continguts, és evident que hem millorat, però no en tenim prou. Nosaltres mateixos tampoc en tenim prou. Per exemple, parlàvem, i recordo la reunió que vam tindre, que es demanava que hi hagués més produccions, hi hagués més contractacions. És la primera vegada que hi ha un conveni col·lectiu que s'ha firmat ara en l'àmbit de les Arts Escèniques. No només això, sinó que, per exemple, hem passat de 2 produccions a l'any, que es feia anteriorment, a 10 produccions a l'any, i això s'ha vist en contractacions. Per exemple, hi havia 12 contractacions a l'any, i enguany són més de 75, des de produccions pròpies. És suficient això? Clar que no. Els que ens estimem la cultura volem més i volem anar més enllà, però és que, clar, partíem del no-res, no? I en aquest sentit, jo crec que s'ha avançat molt, sobretot en crear les bases i la manera de funcionar. S'ha creat també la Mesa de la Cultura Valenciana. És un espai en el que hi ha tots els sectors representats i on podem anar millorant també les polítiques. I, per tant, hi ha una estratègia clara dins d'aquest pla estratègic, hi ha els espais creats, és a dir, els espais de diàleg en la Mesa de la Cultura, i hi ha la priorització política. Parlàvem abans d'educació i cultura, no? I moltes vegades s'intenta aquesta dicotomia. El cert és que si mirem els pressupostos, el pressupost de cultura ha crescut un 52%. Un 52%. Quasi ninguna parcel·la del govern del Botànic ha pujat tant, perquè veníem de molt baix. És comprensible perquè era inexistent. I per tant s'havia de pujar moltíssim, però el cert és que sí que està en el camí, sobretot prioritzat, i crec que això és important que així siga. Però dia, Yolanda, demanem una miqueta més. Clar. A què referim, per exemple? Ara que ha dit Vicent, passàvem de 2 produccions de l'Institut Valencià de Cultura a 10, no? Jo crec que ara falta la part no visible. I la part no visible és que aquestes 10 produccions o, si han de ser-ne 8, tinguin més recorregut. Perquè no sé si vos passa que vull anar a veure no sé què, ja s'ha acabat. Està una setmana, 2 setmanes... Les produccions públiques estan 2 setmanes. És molt poc, i també per a amortitzar
i ja despesa que s'ha fet. Sí, ahir s'està treballant, per exemple, en el circuit cultural valencià, que és el circuit en el que la Conselleria, l'Institut Valencià de Cultura, posa diners perquè en cada municipi pugui haver més activitat cultural, i ahir el que hem vist, que hem passat de 40 municipis a més de 80, i hem més que duplicat els espectadors, però hem de seguir en aquest camí. I, per tant, les produccions pròpies, les que fem des d'allò públic, des de l'Institut Valencià de Cultura, que no es queden només en els espais gestionats per l'administració, per la Conselleria, sinó que vagin també a aquest circuit cultural, que li donen continuïtat. Sí, comencen a rodar ja, i estan començant a rodar. Per tant, estem avançant també en aquest camí, i és gràcies també a aquest treball i aquest diàleg conjunt. Nosaltres tenim claríssims que el camí s'ha de recórrer en el conjunt de la professió. Volíem dos objectius molt clars. Un, democratització d'accés a la cultura, que tot el món pugui accedir a la cultura, visca on visca, tingui les condicions que tinga, i l'altre, crear teixit cultural. Malauradament no hi havia un teixit cultural el suficientment creat, i això és el que estem fent, ajudes al sector, millorar l'accés, i en conjunt això el que fa és millorar les condicions no només de treball de la gent de la cultura, sinó sobretot de tota la gent que pot accedir i de la ciutadania, que és importantíssim. Conseller, d'allò del consum que en fem, en parlarem després, també tindrem ocasió de veure com som els consumidors, que també tenim un paper molt important, però deia, Rausell, que la cultura afecta el conjunt de la productivitat i de l'economia. Així és. De fet, és un dels principals factors per a canviar el model productiu, i en això estem treballant, i és que les indústries culturals i creatives són les que li donen un valor afegit, a més sostenible en el temps, i per tant es creen els llocs de treball així i continuen, i de fet, dins del programa RIS3 de la Unió Europea, els sectors culturals i creatius són una oportunitat per al País Valencià, i en això estem treballant. I això ho fem de la mà d'aquest pla estratègic del que estava parlant abans el professor Rausell, en el que ens hem marcat un treball a llarg, un treball concret amb indicadors avaluables que poden servir per a aquestes polítiques concretes de canvi de model productiu, generar els llocs de treball i, a més, canviant el model. Canviant un model especulatiu, que és el que teníem anteriorment, a un model sostenible i que estigui arrelat al territori, i això passa per la cultura, també. I com va el compliment d'aquests punts? De moment va bé. De moment estem més de... Perquè dic que és a llarg termini, evidentment. Sí, és un pla estratègic, era 4 anys vista, 16-20, pràcticament tots estem un 90% dels indicadors que estan o bé executats o bé activats. És un percentatge molt alt. És un percentatge molt alt i estan en actiu. El que hem d'incidir en algun d'ells és en la seva capacitat d'impacte, no? I això és el que parlàvem abans, no? S'han activat, estan anant en la direcció que toca, i ara el que cal és donar-li més múscul i que li donen de forma exponencial el resultat, no? És una mostra, no?, del que parlàvem abans. A vegades diu, per què es pensa que s'ha fet més en educació? És que no se'n parla de la cultura, i això no és el que no pot ser. Jo abans volia començar agraint-vos a vosaltres que haguem parlat de cultura, i just hem hagut de retrasar-ho perquè hi havia altres qüestions, no? I el fet és que és important que la cultura ocupi aquest paper central. Nosaltres ho estem fent així en el dia a dia, en el treball que desenvolupem, i anem a fer-ho també en les futures legislatures, i per tant, per això hem marcat aquest pla estratègic. No pot quedar-se en qüestions aïllades, no pot quedar-se en que ara ven les eleccions i es parla de cultura. Doncs no, el sector necessita aquesta tranquil·litat i, sobretot, el treball a llarg, i per això hem establert aquest pla estratègic que anem complint, i sobretot anar treballant i creant les estructures, la mesa de cultura, com dèiem abans. Sumem ara a aquesta conversa, si els sembla, als periodistes que ens acompanyen, perquè puguen compartir les seues reflexions també o llançar les seues preguntes. Carmen Velasco, comencem per tu. A mi m'agradaria saber, el conseller ha dit que sí que en la conselleria sí que en té projecte per al Palau de les Arts i per al Museu de Belles Arts. La meva pregunta és molt clara, és què està passant al Palau de les Arts, perquè han abandonat el Coliseu el director artístic, un director musical, dos directors generals, i el comitè d'empresa va emitir un comunicat senyalant la falta de projecte i el desconeixement de la gestió. Bé, és el que explicava abans, hem fet canvis, el projecte està claríssim, és un projecte més obert, més internacionalitzat també en la seva pròpia gestió, de gent més professional, en la que han participat les persones del sector. S'ha acabat allò de posar persones a dit per part del conseller perquè després manen i desfagin dins d'una estructura com les Arts. És una estructura de totes i tots, i ahir s'està treballant per a donar-li, sobretot, aquesta continuïtat. Ho hem dit abans, hi ha participació de la societat civil i està treballant bé. Hi ha gent que no s'adapta als canvis i, per tant, diuen que se'n van perquè no volen continuar treballant d'una manera que fins ara no s'havia fet i
que ara és, com dèiem abans, planificada, estratègica i obrint-se. I ahir hem tingut la gran satisfacció de que el nou director artístic, per exemple, és una persona de prestigi internacional, reconeguda en el sector i que està treballant moltíssim, que ha volgut vindre ací perquè hi ha projecte, perquè hi ha compromís per part de l'administració, perquè estem invertint cada any més i perquè estem donant exemple d'eixa gestió, en tant que, per exemple, el Ministeri, que fins ara no havia volgut entrar mai, ha entrat al Patronat de les Arts i ho fa perquè sap que el projecte és sòlid i té un futur. Però, conseller, parla de falta d'adaptació i es pot fer un projecte sense comptar amb la plantilla del Palau de les Arts? Perquè el comitè d'empresa va dir que no hi havia un projecte. Sí, es compta perfectament amb ells. De fet, se'ls ha repetit i se'ls ha dit, i ho hem dit en la primera ocasió, des del primer moment, que comptem, i de fet és un dels valors diferencials de les arts. Les arts és diferent a altres espais operístics, entre altres qüestions, per el personal que té. Per exemple, l'orquestra de la Generalitat Valenciana, que és molt bona, que és una gran orquestra, i que estem treballant per a que tinga les millors condicions. També la gent, tècnicament, la gent que treballa en les arts i que són els tècnics que treballen de forma molt professional, i que es diferencien de molts altres espais precisament per la seva implicació i pel seu bon treball. Nosaltres tenim en compte i sobretot el que volem és que tot aquest engranatge funcioni al servei del conjunt de la ciutadania i no per a uns poquets com passava abans. Aleshores, les crítiques no tenen fonament? Jo el que dic és que tinc claríssim que sí que hi ha un projecte que s'ha explicat i que anem a seguir endavant. Evidentment, n'hi ha coses per a millorar, això és així, tot s'ha de millorar, però el cert és que els estem escoltant i allò que ells estan dient es va introduint en el dia a dia i s'està millorant la gestió amb un objectiu clar, que s'òbriga, que hi hagi també els espais utilitzats per molta més gent. No es pot quedar un Palau de l'Òpera com este només per a òpera. Hi ha molts espais allí que es pot utilitzar per a les arts escèniques, per a la música, per a tot tipus d'art. És el que s'està fent, s'està obrint a totes les disciplines artístiques i això és el que cal continuar fent, obrir més i gestionar millor, i així estem. Escoltem ara a Carles. Bona nit, conseller. Bona nit. Parlant del pla estratègic, que comentàvem de fer escultura, quines sinergies, col·laboracions per part de l'empresa privada a aquestes altures podem ja parlar? Vull dir, imagina que està la llei de mecenatge. Que... Així és. Sí, hem aprovat una llei de mecenatge, com sabreu, en la que hem augmentat el tram de desgravació. És fins a un 25% el que es pot desgravar una persona que vulgui invertir en qualsevol projecte cultural. Ens hem posat a l'altura, per exemple, de Navarra, que és un dels espais territoris pioners en mecenatge cultural, però també estem treballant en diferents missions inverses, missions de mecenatge, arribant a parlar també en diferents empreses per a que vulguin invertir en cultura i, per tant, que es sume a la pujada d'inversió en cultura que fem des d'allò públic, també ho faig des d'allò privat i, sobretot, una altra qüestió que és molt important i és que aquelles iniciatives privades que ja estan en marxa en sectors culturals, ens estem reunint amb elles per a poder fer de forma estratègica la planificació de fins a on arriba el seu projecte, com hem de complementar nosaltres o com des d'allò públic podem donar-li múscul també a les iniciatives privades. Això s'està fent. Hi ha un repuntament també en la inversió privada. En el mateix les arts tenim més inversió que teníem fins ara i estem també augmentant el que és sobretot la connexió entre allò que fem des de lo públic, perquè lo públic ha d'estar i ha d'arribar a tot el món, i també allò que s'està plantejant des de lo privat. Per tant, anem caminant de la mà i crec que és la millor manera de fer-ho, una mirada llarga, com dèiem abans. Palau de les Arts, hem vist inversió privada i mecenatge. Carles, volies afegir? No, ho deia també perquè com el tema del programa és el tema de les subvencions, sí. I la veritat és que m'ha arribat un moment en què la paraula subvenció és com un estigma, no? Vull dir que n'hi ha quasi demonitzada. No? Però és necessari, és una inversió. Jo moltes vegades està en capítol de despesa, no és una despesa, és una inversió, i estem invertint en cultura perquè no només genera llocs de treball, genera benestar, sinó sobretot ajuda a canviar la societat. Ho hem dit moltes vegades, no? Una societat culta no es pot tiranitzar. En aquests moments en els que hi ha tanta polarització de la política, de la societat, és necessari que cada dia hi hagi més cultura i per això s'ha d'invertir en cultura. Les ajudes, per exemple, al sector cultural les hem multiplicades per 3 i això ha estat perquè volem que hi hagi aquest sector, com dèiem abans, i aquest sector que produïsca llocs de treball i que ajude a generar benestar en la ciutadania. I a més ens ajuda a canviar de paradigma. La cultura té uns valors positius també que ens ajuden a autorreferenciar-nos, els valencians i les valencianes. Ens reconeixem en la cultura de qualitat i ho hem sigut sempre vanguarda de cultura. I hem de seguir sent-ho. I per això cal que hi hagi més inversió per allò públic, més subvencions, més ajudes, clar que sí, i complementar-les amb la inversió privada
fomentant també els ingressos per part de tot el sector per a poder fer produccions, coproduccions i anar avançant cada dia més. Marisol. Bé, n'hi ha hagut alguna cosa que ha dit el conseller que a mi m'ha xocat perquè, segons he estat entès, que feia referència que abans del canvi polític no n'hi havia un teixit cultural a València com el d'ara. Jo penso que el teixit cultural estava, però que potser no estava gestionat correctament i que aleshores no tenia l'atenció que deuria haver tingut i que ara està més bé gestionat, però que potser no hagueu tingut el temps suficient que encara tenim que més que treballar. No? Gràcies. La meva pregunta era que si s'ha notat el creixement de la demanda d'activitats culturals per part de la ciutadania, perquè penso que sí que podem aspirar a una excel·lència i que la pregunta concreta és que si som ara més, pot ser més exigents en matèria de cultura els ciutadans, si és el que esteu no tant en política. Sí, el que deia abans pel teixit era que el teixit no estava suficientment cosit, no estava suficientment engranat entre ell, ni tenia el suficient múscul perquè per part de l'administració s'havia totalment oblidat. Hi havia sectors culturals i creatius, clar que sí. El que no hi havia era una política estratègica per a que aquests sectors tingueren el suficient múscul, que es connectaren també entre ells. I això és el que hem estat tractant de fer i això és el que veiem que va donar resultat. Per exemple, la societat ho està fent una resposta massiva. Hem augmentat moltíssim, per exemple, els espectadors, el Centre del Carme, per exemple, no? Del Consorci de Museus. S'ha multiplicat per 5 els visitants. Hem estat multiplicant per 5 els visitants del Carme, però és que en teatre, per exemple, hem estat en el Teatre Principal de Castelló, hem multiplicat per 130. Vull dir, hi ha una crescuda del 130% i no només això. En general, es nota que hi ha més demanda per part de la ciutadania, hi ha més accés per part de la ciutadania i també hem trobat, com deies també en la pregunta, determinades necessitats d'accés a una cultura, per dir-ho d'alguna manera, amb major qualitat. I m'explico. Sí, és que es pot confondre quantitat amb qualitat. Sí, per això és que es treballa en els dos sectors. No? I per tant, jo crec que hem d'arribar a tot el món, però també hem de seguir reflexionant a través de la cultura, interpel·lant a la societat. I això passa per fer activitats que cada dia vagin també més a aquest sector. Ho veiem, per exemple, en l'IBAM. No? Tenim 170.000 espectadors. Quan vam arribar, visitants, en teníem 100.000. Són 70.000 més, està molt bé, però és que sobretot el tipus d'activitats que s'estan realitzant ajuden també a la reflexió, ajuden a anar avançant i jo crec que ahir és on hem d'anar. Hem de quadrar, per dir-ho d'alguna manera, que la cultura arribi cada dia més gent i sobretot que ens ajude, que faci a reflexionar i que busque també l'excel·lència. I en aquest sentit estem ben contents en el reconeixement que a poc anem tenint a nivell estatal també. Però respecte de la reivindicació que feia, per exemple, no? El que passa amb altres ciutats europees, que és molt més fàcil, ja sé que això és una competència en moltes ocasions municipal, no? Però cal insistir en aquest aspecte. Jo crec que cal insistir en ampliar els espais on un pot generar cultura i sobretot ampliar també els públics. Jo crec que hem d'anar ampliant també a cada dia a gent més jove que s'enganxi cada dia més a les emocions i que puga gaudir més de la cultura des de ben menuts, bé siga al carrer, bé siga en espais com teatres, com sales de concerts, perquè la gent després puga desenvolupar-la. I ahir estem treballant en el que hem anomenat la motxilla cultural, que és un programa per a generar nous públics que ens està funcionant molt bé, la veritat. Està arribant a molts instituts i escoles del País Valencià i el que estem tractant precisament és això, que hi hagi cada dia més públic, més gent i més espais on un pugui expressar-se culturalment. En aquest sentit, el que reivindiquen també des de l'associació, hem tractat d'anar introduint-ho i, de fet, a les ajudes d'enguany les empreses podran justificar fins a 2 produccions. Això era una cosa que ens vau dir, no? que era necessari perquè només es podia justificar una i, per tant, les empreses privades els hi costava invertir en 2 produccions o fins i tot una producció no la podien rodar massa. També hem ampliat el termini per a que puguen girar-la més i, per tant, estem intentant canviar també les normatives per a que siga més fàcil, per a que no només hi hagi més recursos, sinó que tinguin més impacte i, per tant, que ho puga presentar 2 produccions ajuda a que puga fer més contractació des d'allò públic, des d'allò privat, perdó, i tinguin també més temps per a poder girar i per a poder anar rodant. Una altra cosa també, i acaben en això, és ampliar el mercat.
És a dir, nosaltres, així, al territori valencià, tenim espais artístics, però volem anar més enllà i estem intentant acompanyar les empreses valencianes en presència en fires internacionals o en missions inverses per a que puguen conèixer els programadors de fora i els contracten a poder anar-se'n a fora. I això ho estem fent i pagant des de la Generalitat per a que puguen haver més contractes, facilitant que l'empresa privada tinga més negoci, sí, també fora, i així donar continuïtat a tota la producció, sí, cultural. Sí, ahir s'ha de treballar en la professionalització del sector, i això és una de les qüestions que estàvem dient, no? I ahir el que volem precisament és promocionar que hi hagi aquesta professionalització, que, per exemple, una de les coses, sí, que estem ja exercint és, evidentment, si n'hi ha diners públics, ha d'haver contracte, no pot haver una altra qüestió que hi havia moltes, com estava comentant també Quique, hi han hagut coses que no han funcionat massa bé, doncs evidentment han d'estar, hi ha d'haver un estatut també, unes condicions mínimes també en el món de la música, i desestacionalitzar també la música. A vegades sempre es parla del concepte de desestacionalitzar en el turisme, sí, però també passa en el circuit musical, i per això s'ha de promoure també els concerts en sales i en èpoques que normalment no són els grans concerts a l'aire lliure, i que això li dona continuïtat al músic i li ajuda a la professionalització. En aquest sentit, en breu presentarem una proposta que tenim precisament per a donar-li contingut en els mesos en el que no hi ha tanta activitat de música en viu, fer-ho en sales arreu del territori i també promocionades per la Generalitat per a donar-li aquesta continuïtat tant en sales públiques com en sales privades, perquè s'està fent una gran feina des de sales privades i a vegades es queden massa soles també, no? I ahir estem intentant ajudar. Però 25, arribem fins, o sigui, a un 25%. Sí. Però s'estava plantejant una llei a nivell nacional. Sí. Com va el tema de la llei? Quería saber, òbviament ara s'ha preparat. Malauradament, ara sense un govern i que va a eleccions, això està parat. Sí que és cert que havíem estat parlant, nosaltres havíem organitzat diferents grups de discussió així al País Valencià per anar millorant les propostes a nivell estatal. En aquests grups, allò que era competència de la Generalitat ho hem introduït en la nostra llei de mecenatge, i allò que ens van dir que s'havia de millorar a nivell estatal ho estàvem aportant al Ministeri de Cultura i també al d'Hisenda per a que ho pogueren tindre en compte a nivell estatal. Ara, en les eleccions pel mig, és cert que això sembla ser que estarà parat, igual que la resta de qüestions que està en matèria legislativa, però nosaltres anem a seguir reivindicant que cal seguir apostant per aquest model que ajude a que hi hagi més inversió privada. Vostè sap que el percentatge és molt baix en relació a el que hi ha en altres països del nostre entorn, el mateix Estats Units. Una de les llegendes urbanes o mentides més comunes és dir que en Estats Units no se subvenciona la cultura. Es falso. De hecho, yo recuerdo vino a Valencia Rudolf Giuliani y nos explicó cómo subvencionaban. Ellos subvencionan vía excepciones fiscales y vía ayudas. ¿Se pueden estudiar mecanismos para favorecer eso en la comunidad valenciana? Sí, clar, nosaltres el fem. En la llei de mecenatge que hem aprovat, us pot desgravar fins al 25% de la inversió que fa en aquells projectes culturals, investigadors i esportius de base, però també, sobretot, culturals, que tinguin una acreditació per part de la Generalitat, que són projectes que tenen un impacte, que tenen una qualitat. Això és un consell assessor del mecenatge, el que es constitueix. Ara, de fet, està obert el termini per a presentar els projectes, per tant, anime a la gent a que presenti aquests projectes per a que tinguin aquest segell de qualitat, que farà que qualsevol inversió de qualsevol persona en aquest projecte es puga desgravar fins a un 25% del tram autonòmic, que és el que nosaltres podem fer, que és el que està a les nostres mans. Per això nosaltres ja ho hem posat damunt la taula i, de fet, ja s'han presentat uns quants projectes d'aquest Consell per tal que els valore i que els doni un segell. Per què allò del Consell? I jo crec que ahir és interessant el debat també del model. El nostre model tendeix a un model més europeu, per dir-ho d'alguna manera, en el que pensem que, evidentment, ho ha de pagar impostos, però si s'ha de desgravar i volem que es desgrave en cultura, doncs ha de tindre un segell de quin impacte genera aquest projecte, i això ho ha de decidir un grup de gent. És a partir d'ahir que, una vegada es té el segell, es pot desgravar fins a un 25%. Esto ya a nivel como crítica general, sí, no solo a su gobierno ni a los anteriores, sino en general a todos, ¿no cree que hay una excesiva dependencia? Ojo, no soy nada contrario a las subvenciones. Nadie critica que la FOR reciba, creo que son 23 millones de euros de subvención de la Generalitat. Nadie lo cuestiona. Sin embargo, se cuestionan todas las subvenciones a la cultura. Pero sí que no cree que hay una excesiva dependencia y una poca presencia de la empresa privada, que aparte del mecenazgo no se podía favorecer a través de otros mecanismos de administrativos para agilizar todos los trámites burocráticos.
Porque uno de los problemas que hay con el tema de las subvenciones son los trámites burocráticos previos a pedir la subvención. Sí, eso Yolanda... S'ha d'agilitzar, s'ha d'agilitzar, i en aquest sentit treballem també per reduir els terminis, reduir també la manera de justificar. De fet, una cosa que se'ns demanava i ja està en marxa és que les subvencions es puguen avançar i, per tant, que un no s'hagi d'esperar a haver fet tota l'activitat, i això es pot demanar via l'Institut València de Finances també, que és un banc públic, via la Generalitat, poder avançar part de la subvenció i que les empreses, els professionals puguen seguir avançant i no tinguin que esperar-se al final. S'ha de seguir, evidentment, però hi ha experiències molt bones també a nivell de País Valencià, ho hem vist, sí, hi ha inversions privades que estan funcionant molt bé. A nivell museístic, per exemple, tenim l'experiència de Bombasgens, no?, que ha començat ara i que no ha demanat res públic. I de fet, moltíssimes gràcies, són ara ja les 12:11, així que Vicent Marsà, conseller, i Yolanda Muñoz, presidenta de les Actors i Actrius Valencians, moltíssimes gràcies per estar esta nit amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Un plaer. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit.